Hola, famílies, mares, pares, adolescents que ja esteu a punt d'acabar sisè i que comenceu a pensar en aquest futur, en aquest institut. Sabem que són moments difícils, que són moments complexes, de grans canvis, i justament per això hem pensat aquest any que volíem començar, us volíem oferir aquest vídeo. Aquest vídeo on us expliquem quin serà el procés de preinscripció. Mireu, em presento. Jo soc la Clara Balaguer, soc la cap de planificació del Consorci d'Educació de Barcelona. Jo soc Manel Díaz, soc el cap d'escolarització del Consorci d'Educació de Barcelona i també us volia dir que al web del Consorci edubcn.cat/preinscripció trobareu el formulari Infopreinscripció. Si us apunteu, si ens deixeu les vostres dades, el vostre telèfon, el vostre correu electrònic, nosaltres periòdicament us anirem enviant informació sobre com evoluciona el procés i consells, bones pràctiques que us poden ser útils. A veure, per començar, 4 consells bàsics d'aquells que tothom hauria de tenir en el cap abans de començar el procés de preinscripció. El primer de tot, no us deixeu emportar per allò que sentiu en el mercat, en el parc, no. Aquí la qüestió és que sigueu vosaltres els que aneu a informar-vos en primera persona. Clar, avui en dia és una mica difícil, donat el context que tenim, però els centres justament el que han fet és buscar mil i una possibilitats perquè tingueu l'oportunitat de conèixer a fons el que són els seus projectes educatius. Aneu a les portes obertes virtuals que existeixen, mireu les seves webs. En el portal de centres també existeix tota informació sobre els centres educatius. Un altre aspecte que també és important, a més de conèixer el projecte, és saber l'oferta que tenen, no, Manel? El número de grups, el número de places, perquè en funció de tota aquesta informació serà en la que vosaltres us podeu basar i poder prendre les vostres decisions. Una decisió única? No, nosaltres això sí que no us recomanem. Existeixen moltes escoles que estan ben a prop del vostre domicili i totes elles tenen bons projectes. Per tant, la nostra orientació és que quan vosaltres decidiu, penseu quina seria la vostra primera opció, una segona, una tercera. D'aquesta forma, estem segurs que podeu donar resposta a la vostra necessitat, oi? Sí, completament. En el cas de primer d'ESO, compteu que són el 96% de les famílies les que acaben entrant en una opció prioritzada. O sigui que, d'alguna forma, desestressem-nos perquè hi ha moltes possibilitats d'acabar entrant en un dels centres que nosaltres hem optat si fem la feina ben feta en el moment de conèixer els centres i de conèixer l'oferta. Clara, abans quan ens hem presentat hem dit que érem del Consorci d'Educació de Barcelona. Per què no expliquem a les famílies què és el Consorci d'Educació de Barcelona? Bé, em sembla bona idea perquè això a vegades no s'acaba de saber. D'entendre, justament. Fixeu-vos, a la ciutat de Barcelona hi ha dues grans administracions, que és l'Ajuntament i és la Generalitat, que són les que tenen competències en temes d'educació. Consorci d'Educació de Barcelona el que fa justament és, des de fa molts anys, sumar esforços per fer equivalent a tota aquesta xarxa de centres educatius que tenim a la ciutat. Què significa ser equivalent? Doncs significa que a qualsevol dels centres, a qualsevol dels instituts que portis el teu fill o la teva filla, trobaran la millor educació. A veure, Clara, ens has parlat de l'equivalència. Parla'ns una mica de la continuïtat, que és important per l'ESO. A veure, vosaltres que esteu sortint de sisè, primer d'ESO, i us esteu plantejant cap a quin institut poder anar. A més de tenir en compte el que és l'adscripció, que això ja en parlarem després, heu de pensar que des de fa molt de temps també s'està treballant en la continuïtat pedagògica, en què hi hagi una coherència entre la primària i la secundària. En quins centres? Justament en aquests que estan adscrits. D'aquests adscrits en tindrem un que és un institut de referència, que és amb el que la primària treballa més per poder donar coherència a tota aquella feina que s'està fent, per poder fer tot el seguiment de l'alumnat en el moment del pas. És bàsic conèixer quin és el centre, l'institut de referència i quins són els centres adscrits.
A més, heu de pensar una cosa. Cada alumne té el seu lloc en l'institut, perquè el que s'està treballant és que en tots els centres educatius siguin inclusius. Treballem per la inclusió, treballem per l'equitat. Per tant, aquesta coordinació primària-secundària també es basa en això, en què el teu fill, la teva filla, pugui tenir una bona continuïtat en la secundària. Clara, expliquem a les famílies què és l'equitat. Mireu, equitat seria que cada alumne, tots els nens i nenes, puguin trobar el seu lloc. Puguin créixer, puguin aprendre, i en igualtat de condicions, que és el més difícil. Significa que l'escola, que l'institut, sigui un reflexe del propi barri. Que el barri estigui dins de l'escola, dins del centre educatiu. Jo crec que és important que les famílies sàpiguen com treballem això, no? Perquè a vegades fem coses que no s'acaben d'entendre si no és en el context. Com treballem? Com fer-ho? Clar, aquesta és la gran pregunta, no? Primer és el model de proximitat que tantes vegades estem dient. Penseu en que la millor escola és aquella que teniu, el millor institut és aquell que teniu al costat de casa. Però clar, perquè tothom pugui optar, el que hem de promoure és que hi hagi el màxim de diversitat possible, que reflecteixi la situació del barri, com és obvi. Per tant, fem una reserva de places acurada segons l'entorn. D'aquesta manera, els alumnes, les alumnes, hi podran tenir plaça en la seva escola més propera. O sigui, al final, cada zona tindrà una reserva que s'adequa a la realitat social de la zona, del barri, no? I que quedi també distribuït equilibradament, al final. Exacte. El que no podem permetre és que hi hagi un centre on tots els alumnes siguin de necessitats educatives específiques, per exemple, i amb l'altre que no hi hagi cap alumne amb aquestes característiques. Tothom hi sortiria perdent si ho tinguéssim així. Perquè al final, què hi guanyem? O sigui, no? Perquè ara ho hem explicat, sabem què és l'equitat, sabem què fem, però què hi guanyem amb l'equitat, diguem-lo? Per mi, i això ja és per mi, per mi guanyem com a persones, guanyem com a infants, guanyem com a ciutadans, guanyem com a ciutat, guanyem com a sistema educatiu també, guanyem, no hi ha més. Jo crec que les famílies també tenen molts dubtes quan parlem d'institut-escola. O sigui, què és un institut-escola concretament? En un institut-escola trobeu tot el que són els ensenyaments obligatoris, des de P3 fins a quart de l'ESO. I, per tant, un alumne pot començar des de ben petitó i no marxar del mateix centre educatiu fins que ha d'anar a fer un postobligatori, fins als 16 anys, com a mínim. Però, clar, llavors, si jo vull fer primer d'ESO i no estic ara en un institut-escola, estic en una escola, puc demanar plaça en un institut-escola? En principi es pot demanar plaça. El que passa que els instituts escola no tenen adscripció en cap escola del voltant. Per tant, únicament s'optaran per 5 places, que són les places que surten lliures per grup, i tothom, en aquest cas, tindrà les mateixes oportunitats. No hi ha cap preferència de plaça, en aquest cas. Ara, si us sembla, entrem ja en matèria més tècnica. Ara us parlarem una mica de conceptes més operatius. El primer que vull que quedi molt clar. Una cosa és la preinscripció i l'altra és la matrícula. Quan parlem de preinscripció, parlem d'un procés necessari. És el procés que han de fer totes les famílies que entren per primera vegada a P3 o que fan el pas de sisè a primer d'ESO en un centre, en un institut diferent. La matrícula és quan ja ha finalitzat aquest procés. Aquest procés finalitza amb un centre assignat. Un cop feta la preinscripció, se'ns assigna un centre, la matrícula és el moment de confirmar aquesta plaça que se'ns ha assignat. Si no fem la matrícula, la plaça que se'ns ha assignat la perdem.
A veure, Manel, siguem pràctics. Vinga. Informació, on la trobem? A veure, d'entrada tenim dues webs de referència quan parlem de preinscripció. Tenim la web del Consorci, edubcn.cat/preinscripció. Què hi podem trobar? Allà hi podem trobar molt ben explicat tota l'oferta. Què més trobarem d'interès en el web del Consorci? La guia de centres, per La guia de exemple? centres, efectivament. També trobarem les àrees de referència, que és molt important a l'hora d'establir la puntuació de proximitat. Després tenim el web del departament. Enguany és un web nou, amb molta informació, molt completa i molt material. És preinscripció.gencat.cat. D'acord? També tenim les portes obertes dels centres, virtuals i presencials. Algun telèfon? Perdona? El telèfon també. Podem trucar al 010, on ens donaran informació sobre la preinscripció, i al 012, on també ens poden oferir molta informació sobre la preinscripció. A banda d'això, i això és molt important, us comentava, el web de preinscripció.gencat.cat és un web nou on trobareu moltíssima informació, i entre la informació que trobareu també hi ha molt material multimèdia. Hi ha tota una sèrie de podcasts on s'expliquen de diferents maneres i de forma molt detallada aspectes claus com la documentació, com els criteris de prioritat. Jo crec que els podcasts aquests són superrecomanables. També tenim un vídeo de com fer la preinscripció online. Comptem que enguany és el primer any que fem una preinscripció en línia. L'any passat va ser com un assaig, però aquest any la cosa va de bo. Tot serà en línia i, per tant, en aquell vídeo se'ns explicarà molt bé com ho hem de fer i què és el que hem de tenir en compte. Manel, i presencial no hi ha res? Perquè si potser això de les tecnologies no ho domino... És veritat, sí. El Consorci, i aquesta és una de les nostres apostes, ha posat a la disposició de les famílies tota una xarxa d'oficines, concretament seran 7, en les quals no només podràs anar a informar-te sobre la preinscripció, sinó que també et faran suport si no tens mitjans o tens dificultats a l'hora de fer el tràmit. Això sí, demanant cita prèvia. Molt bé. Llavors, Clara, a veure, siguem pràctics, perquè jo crec que és el que necessiten les famílies. O sigui, què has de tenir en compte quan vas a les portes obertes? Mira, fa poc que vaig fer un procés similar. I en què em vaig fixar? Primer, clar, jo sé coses, però el primer que vaig fer va ser preguntar molt. No em vaig creure res del que m'havia arribat, del que havia sentit. Preguntar qualsevol dubte. Altres aspectes que m'hi vaig fixar molt, el tema de l'acollida. Em vaig imaginar, en aquest cas, la meva filla, a veure si en aquell centre me la imaginava ben acollida. En aquest moment era un canvi d'etapa, de primària a secundària. Per tant, em vaig fixar moltíssim a veure què és el que m'explicava la secundària i si tenia o no tenia coherència amb allò que la meva filla havia viscut en la primària. Exacte. D'altres aspectes, això que sempre s'ha estat dient tota l'estona, Manel, el tema de l'oferta, quantes places hi ha, quants grups, la reserva de places... Una mica tot això. El que és super important és que tot allò que dubteu ho pregunteu sense cap mena de dubte. Escolta, Clara, estem repetint contínuament que el tema de conèixer l'oferta de places és important. A on trobem l'oferta de places? Pàgina web del Consorci, edubcn.cat, i després en els centres educatius. Es pregunta allà i ja està. I a més, jo també tinc una pregunta. Concretament, l'àrea d'influència és la mateixa a primària que a secundària? No. Perquè moltes famílies s'ho estaran preguntant. No és la mateixa. Per tant, un altre cop, aneu a la pàgina web del Consorci, ho mireu, consulteu-lo. Hi ha un apartat on posa àrea de proximitat de primària i àrea de proximitat de secundària. No és la mateixa, molt important. Escolta, el tema de la gratuïtat. És gratuïta l'educació a Barcelona? Mira, Clara, el que han de saber les famílies és que l'educació és gratuïta en lo bàsic. Al final, el servei públic d'educació el conformen centres privats i centres públics.
Però el servei que s'ofereix, el bàsic, aquest servei és gratuït tant en uns centres com en els altres. Quina diferència hi ha entre un centre públic i un centre concertat? Doncs, al final, bàsicament, és amb el tema de les infraestructures, que és l'única despesa de la qual s'ha de fer càrrec el propi centre concertat. I, per tant, l'aportació que fan les famílies? Et refereixes a les quotes, no? Exacte. Sí, és important que es conegui el tema de les quotes. Per això, d'alguna forma, el millor que podem fer és presentar-vos un quadre que us orientarà, d'acord? Podem veure què és el que aporten les famílies i podem veure què és el que aporten les famílies en el cas dels centres públics i en el cas dels centres concertats. Veurem que hi ha tota una sèrie d'aportacions necessàries, vull dir, és necessari tenir material de suport educatiu, no? També hi ha tota una sèrie de sortides, de colònies, que també complementen l'educabilitat dels vostres infants o adolescents i tenen un cost que no està inclòs. Aquest cost el tindreu tant en centres públics com en centres concertats. Després entrem en l'aparell de les aportacions voluntàries. Clar, hi ha una quota per l'AMPA o l'AFA dels centres, això tant amb els centres públics com en els concertats. I després hi ha tota una sèrie de serveis addicionals, el servei de menjador, el servei d'activitats escolars. Totes aquestes quotes les pagareu tant si aneu a un centre públic com a un centre concertat. Recordeu, pel que fa al servei menjador, que les famílies que pugueu tenir alguna dificultat econòmica sempre podeu recórrer als ajuts i beques menjador de l'administració. Us podeu informar al web al respecte. Per últim, hi ha tota una sèrie d'aportacions no obligatòries que aquestes sí que únicament afecten en els centres concertats, que són, per exemple, la quota per les hores complementàries o la quota per fundacions, cooperatives, etc. Aquestes no us les trobareu amb els centres públics, us les trobareu amb els centres concertats, però heu de saber que no tenen caràcter obligatori, són voluntàries. Vinga, Manel, continuem el procés de preinscripció. Ja hem conegut tots els centres, hem mirat a la web del Consorci les àrees de proximitat, hem mirat també les adscripcions i, per tant, sabem els criteris que hi ha a nivell de prioritat. Hem pres tota una sèrie de decisions perquè també sabem l'oferta existent i, per tant, ara arriba el moment d'omplir el que és el formulari de preinscripció. A mi m'ha arribat que hi ha també una sèrie de puntuacions, de baremació. Com funciona tot això? A continuació, en aquest quadre podreu veure els criteris de baremació que utilitzem per desempatar en el cas que hi hagi més sol·licituds que oferta de places a primer d'ESO. D'entrada, hem de tenir en compte que el criteri que regeix per sobre de tot és el criteri específic d'adscripció al centre. És a dir, si el teu centre de sisè està adscrit al centre de primer d'ESO on estàs demanant plaça, tindràs preferència per qualsevol altra sol·licitud que no tingui aquesta relació d'adscripció. Per això, amb la Clara insistíem tant en la necessitat de conèixer aquest aspecte. Si continua havent-hi empat de sol·licituds i no hi ha prou places, llavors entren en joc els criteris generals. Els criteris generals et van sumant puntuació. Et sumen puntuació, per exemple, de 40 punts en el cas que tinguis un germà, germana o el teu pare o mare estigui treballant en aquest centre. 40 punts. Després hi ha tota la puntuació que s'atorga per proximitat al centre, que és excloent i que pot ser o bé perquè el centre es troba en la teva àrea d'influència, el qual et donaria 30 punts, o bé perquè el centre està proper a l'adreça de lloc de treball del pare o de la mare, el qual et donaria 20 punts, o simplement perquè el centre està a la ciutat de Barcelona, amb el qual et dona 10 punts i et posa en prioritat davant de demandes que puguin venir de fora de Barcelona. Més punts dintre dels criteris generals. Pots obtenir 10 punts addicionals si ets perceptor de la renda mínima garantida. I també pots obtenir 10 punts addicionals
si pateixes una discapacitat superior al 33%, tu o algun membre de la família. Si un cop sumats tots aquests punts continua havent-hi empat per optar a les places, llavors entra en joc el criteri complementari. És a dir, si ets o pertanys a una família nombrosa o a una família monoparental, se't sumaran 15 punts més per desempatar en el cas que s'hagi empatat amb els criteris generals. Es pot donar el cas en alguns centres que, tot i així, continua havent-hi un empat. El desempat es durà a terme a través d'un sorteig. Gràcies, Manel. Jo crec que ha quedat superclar, però mira, una pregunta. Per cada opció que poso en el formulari, es torna a calcular la baremació? No. A veure, i això és molt important que les famílies ho sàpiguen. És a dir, la puntuació que obtens en el centre demanat en primera opció, aquesta puntuació l'arrossegaràs sempre si no aconsegueixes entrar en aquest centre i has d'optar a segones, terceres, quartes, n opcions. És a dir, sempre regirà la mateixa puntuació al llarg de les diferents opcions que s'hagin d'anar considerant si no obtens plaça en la primera, segona, tercera. Val, i ara un supòsit. Omplo la sol·licitud, amb totes aquestes opcions, es fa el càlcul de baremació i llavors el dia que surt les llistes amb la puntuació detecto que a mi no em quadra. Vaja, hi ha una puntuació que no és correcta. Què és el que puc fer? Vosaltres podreu comprovar que realment tot allò que heu al·legat, tots aquests criteris que heu al·legat, se us han anat contemplant i se us han anat puntuant. Si veieu que hi ha alguna cosa que no us quadra, no m'han comptat els punts per proximitat, no m'han comptat els punts per renda garantida, llavors podeu presentar una reclamació en el centre. I llavors després es fa el sorteig? Sí, efectivament. És a dir, un cop ja tenim la llista baremada definitiva, hem dit primera llista, la llista baremada, segona llista, la baremada definitiva amb totes les al·legacions. Per últim, es fa el sorteig i amb aquest sorteig surt la darrera llista, que és la llista ordenada, la llista on tothom sap quin ordre ocupa entre totes les sol·licituds que s'han fet en aquest centre. Per tant, puc calcular en aquest moment si entro o no entro? No. Aquest és un error molt típic i aquest és un error que hem de mirar de no caure-hi. És a dir, certament ens dona una idea de les possibilitats que tenim. No és el mateix estar molt amunt que estar baix del tot, però no fem càlculs perquè hi ha aspectes que encara estan per decidir al llarg del procés i que poden acabar de determinar si estàs en el llindar, si entres o no entres. Per exemple, les places de reserva. Si s'ocupen totes les places de reserva, doncs finalment aquelles places no passaran al torn ordinari i no les podran ocupar la gent que no opta per places de reserva, els infants o adolescents. O les segones sol·licituds dels adscrits, per exemple, no? Aquest és un clàssic que ens trobem any rere any. És a dir, compteu que per l'ESO el criteri principal, el criteri específic, és l'adscripció. I això què vol dir? Vol dir que per més punts que tingueu, sempre us passaran per davant les sol·licituds que tinguin la prioritat per adscripció, encara que sigui en segona, tercera, quarta o cinquena opció. Passaran per davant. Vosaltres no les veureu en el llistat, però el dia de les assignacions us podeu trobar que us ha passat algú per davant amb més punts. Per què? Doncs perquè encara que ho ha demanat en quarta opció, ja estava adscrit. Això sí, sempre i quan en la relació de centres que demani no trenqui aquesta adscripció. És a dir, tots els centres que va demanant són adscrits. En el moment en què posa un no adscrit, el següent que posi, encara que sigui adscrit, en aquell ja ha perdut el dret preferencial. Per tant, és superimportant tenir aquest aspecte en compte en el moment del pas de la primària a secundària. Es pot demanar, es pot sol·licitar un centre no adscrit, però amb tot aquest context que dificulta tant aquest pas. Efectivament. Trencar l'adscripció, Manel? Què vols dir amb això? Sí, és veritat, clar que és un concepte una mica tècnic.
En definitiva, la idea que s'han d'endur les famílies és que mentre vagin fent les seves opcions en centres adscrits, tindran la certesa gairebé absoluta de que podran entrar en aquells centres. A partir del moment en què es demani un centre no adscrit, a partir d'aquí, els centres que es demanin tindran més dificultats perquè ja no tenen dret preferencial. D'acord. Per tant, si jo estic portant el meu fill o la meva filla a un centre concertat i vull provar d'entrar a l'institut en un centre públic, normalment, com no són centres adscrits, tindré aquestes dificultats. Efectivament. D'acord. I hem presentat la sol·licitud, d'acord, en tots els centres. Tu has dit que amb confiança segurament entrarem en una de les opcions. I si no entro? Que remotament pot passar? Sí, passa, amb un percentatge molt petit. En aquests casos, les famílies rebran un correu electrònic on se'ls informarà que finalment no se'ls ha pogut designar plaça en cap de les opcions que han demanat i se'ls oferirà l'oportunitat de fer una segona volta. És a dir, podran triar plaça en qualsevol dels centres que encara tinguin plaça lliure un cop fet tot aquest procés. Per tant, poden com ampliar la seva sol·licitud, no? Efectivament. Quan sé jo al centre educatiu en el que el meu fill o la meva filla hi té plaça? A veure, el procés al final s'allarga fins a principis de juny. Però a principis de juny, quan ja han fet totes aquestes gestions, recordeu, plaça de reserva, segona volta, assignacions d'ofici, a principis de juny es publiquen les assignacions i tothom sap el centre que finalment li ha estat assignat. Hem anat repetint diferents vegades que enguany, per primera vegada, la presentació de la sol·licitud serà en format electrònic, en format telemàtic. És a dir, ho fareu a través d'un formulari per internet. Què vol dir això? Vol dir que ja no cal que ompliu cap formulari en paper i el porteu en el centre. És a dir, s'ha de fer directament a través d'internet. Qui tingui dificultats, qui no tingui mitjans, sap que pot adreçar-se a les oficines. Això també ho hem dit abans. Però tothom haurà de fer la sol·licitud a través del formulari d'internet. Per tant, no cal adreçar-se al centre en portar cap formulari. La documentació l'hem de presentar digitalitzada. I com la digitalitzem? Podem fer una fotografia, la podem escanejar. L'important és que la tinguem en el dispositiu des del qual farem la preinscripció. Per tant, aquesta documentació tampoc cal aportar-la als centres. Els centres ja la rebran des de la pròpia aplicació. Com veieu, a priori és fàcil. I com sé que ho he fet bé? Sí. Quan hagis acabat la sol·licitud, se t'enviarà un correu electrònic que et servirà també de resguard i on podràs comprovar tot el que tu has demanat i totes les dades que has informat. I si m'he equivocat? Si t'has equivocat, cap problema. Mentre duri el procés d'entrada de sol·licituds, fins al dia 24, podràs entrar i modificar el que tu creguis convenient. És més, hi ha 2 o 3 dies addicionals perquè tu puguis acabar de presentar la documentació si no t'ha donat temps el dia 24. La documentació obligatòria és aquella que acredita la vostra identitat, és a dir, el DNI, el NIF, el passaport, sempre digitalitzat, fotografia o escanejat, i el llibre de família, que és el que acredita o el que demostra que el sol·licitant és el pare o mare de l'infant o adolescent que farà la preinscripció. Altra documentació? Doncs la documentació que acredita els punts que nosaltres volem fer valdre en cas de desempat. Aquesta documentació la podeu consultar detalladament al web del Consorci, edubcn.cat, o a preinscripció.gencat.cat. A primer d'ESO és important que informem del nostre número identificador en el registre d'alumnes de la Generalitat de Catalunya. Us podeu adreçar al centre on heu cursat 6è i demanar que us el facilitin. Perfecte, per tant ja tenim, hem fet la preinscripció, ens han assignat una plaça, arriba el mes de juny, hem de matricular, no ens oblidem de matricular,
Però mira, Manel, ara posem el cas que ens han assignat alguna plaça en segones, terceres, quartes opcions. He matriculat, perquè el que hem de fer és matricular, Important. però encara tinc alguna oportunitat, alguna opció? Sí. Existeix un mecanisme que és el mecanisme de les llistes d'espera. És a dir, nosaltres, encara que haguem entrat, posem per cas, en quarta opció, nosaltres romandrem en llista d'espera de les 3 primeres opcions. És a dir, en els 3 centres es publicarà una llista d'espera i nosaltres podrem veure en quina posició hem quedat. Perquè si s'allibera alguna plaça perquè hi ha algú que no acaba de confirmar la plaça assignada fent la matrícula o pel motiu que sigui, aquesta llista d'espera anirà corrent i tu, encara que t'hagis matriculat a l'altre centre, rebràs una trucada del centre on et dirà tenim una plaça alliberada, t'interessa? I podràs matricular-te sense problema. És a dir, durant tot el mes de juny, juliol, agost i fins a principis de setembre estan en vigor les llistes d'espera i podràs tenir l'oportunitat, en l'hipotètic cas que s'alliberi una plaça, d'optar per aquesta plaça encara que t'hagis matriculat en el centre que t'ha tocat en quarta opció. Molt bé, Clara. Jo crec que hem dit tot el que havíem de dir, que les famílies ja tenen la informació que necessiten. Només recordar-los que si encara hi ha dubtes, si hi ha alguna cosa que no ha quedat prou clara, teniu els canals d'informació que us hem esmentat abans i res, que tingueu molta sort i que us vagi molt bé el procés. I més que res, benvinguts. Benvinguts i benvingudes al sistema educatiu, amb aquells que comenceu, no? I esperem això, que tot aquest procés no sigui viscut amb molta angoixa.